Bé, continuem en la segona ponència de Miquel Font, titulada concretament Suport de català oral a les escoles i instituts d'Alcúdia. Miquel Font és tècnic normalitzador lingüístic a l'Ajuntament d'Alcúdia des de fa molts anys. A banda d'això ha estat professor de català a diversos centres per adults, molta experiència, sobretot té molta experiència en qüestions relacionades amb la gestió i l'organització d'activitats de foment de l'ús del català. També ha col·laborat amb algunes publicacions com GIN, ha estat membre del Consell Assessor de l'Obra Cultural Balear i és membre de la delegació de les Illes Balears de Plataforma per la Llengua. Endavant, Miquel. Bé, bon dia. A mi m'han convidat per parlar del suport de català oral en els centres escolars d'Alcúdia. Miraré de fer una repassada un poc en què consisteix aquest programa d'Alcúdia. Llavors, encara intentaré parlar un poc també de la llengua en general dins les escoles, també d'Alcúdia un poc, i finalment miraré uns resultats d'una avaluació que va fer l'IATSE de l'expressió oral fa un parell d'anys, concretament era el curs 2017-18. Finalment, si tens temps, parlaré d'unes línies de treball també que tenim a dins l'Ajuntament, un poc per intentar posar català online, diguem, a dins la societat, diguem. És a dir, sobretot, abans un poc, és mirar a veure fins a quin punt els funcionaris i la gent dependent de les administracions també poden actuar de català parlants, poden alimentar aquest sistema de què m'ha parlat el Joan Maria. Sobre el programa de suport de català oral als centres escolars d'Alcúdia, dir-vos que és un programa municipal en què es contracten 5 professors a temps parcials per col·laborar amb les escoles i l'Institut d'Alcúdia a fi d'aconseguir que els alumnes en la seva etapa escolar aprenguin a parlar la llengua en normalitat i correcció. A Alcúdia hi ha 6 escoles d'infantil i primària i 2 instituts, i el programa arriba a tots els centres amb més intensitat a primària. Deixeu-me fer un poc d'història. L'any 1996 el govern de les Illes Balears va declarar Alcúdia municipi pilot de normalització lingüística. I dins les iniciatives que es proposaven hi havia l'apartat d'educació 2 cursos de reforç de llengua catalana oral per a alumnes en edat d'escolarització obligatòria, que val a dir que no s'arribaren a fer aquells cursos aquell any. No obstant això, a partir d'aquella proposta, l'Ajuntament va oferir als centres escolars d'Alcúdia la possibilitat de fer classes de llengua com a activitat extraescolar voluntària. El curs ja és 97-98, les 4 escoles de primària que hi havia van començar el programa d'aquesta manera. 2 hores de classe de català oral en grups nombrosos en horari extraescolar. Això va començar a canviar el curs següent, en les iniciatives de millora per al curs 98-99 es va plantejar que les sessions es fessin en horari lectiu i finalment 2 escoles, Porta del Moll i Albufera, ja optaren per aquesta possibilitat. Els alumnes que hi participaven sortien del grup normal per fer les sessions de suport. El curs següent, el 99-2000, hi va haver un canvi important de consolidació del programa perquè es va aconseguir de contractar els professors. I entre aquest mateix curs i el següent, les altres 2 escoles, que són la concertada
o que eren la concertada Nostra Senyora de la Consolació i l'escola Norai, s'anaren afegint el suport en horari lectiu. Finalment, ja per tancar un poc aquesta part inicial, el 2001 es va inaugurar l'escola Hort dels Facers i des del primer moment ja va participar del programa. Bé, voldria aturar-me un moment a parlar del motiu pel qual l'Ajuntament va arribar a oferir suport de llengua oral. Tot i que no era, en aquells anys, no era el que cercava la normalització lingüística dins les administracions. Les administracions, sobretot, tenien una necessitat de fer present l'escriptura. Però bé, a començament dels anys 90, la proporció de catalanoparlants encara era bastant alta dins del Cúdia. Les prioritats havien de passar tant en la normalització de la institució com en l'ensenyament per incidir en la llengua de l'escriptura. Moltes de les iniciatives que es van fer a l'Ajuntament del Cúdia anaven encaminades a fer present l'escriptura en català dins el poble. Retolació, documents, publicitat. També eren els espais més evidents de la prohibició de la llengua. Per exemple, les actes de l'Ajuntament del Cúdia es van començar a fer en castellà dia 3 de gener de 1771. Entre el 1765 i el 1771 no queden actes. Per tant, ja sabeu que la Real Cèdula de 1768 que prohibeix el català a l'ensenyament, a l'administració i en els jutjats és de 1768. Bé, no es recupera el català, és a dir, 1771, fins dia 14 de febrer de 1990. 210 anys després. I en el cas de l'ensenyament de la llengua passava igual. Havien d'aprendre l'ortografia persones que ja sabien la llengua. Per tant, era clar que la feina de la normalització anés dirigida a l'ús escrit de la llengua. Record que una de les coses que van fer l'Ajuntament del Cúdia va ser donar entre el 91 i el 94 un complement de sou, que ara ja no sé si seria possible, per a tots els funcionaris que s'anaven formant. Com més formació, més cobraven. També he de dir que eren excepcions als empleats que no eren mallorquins. I per tant, la necessitat que teníem era que poguessin escriure. Tot i això, hi havia dues circumstàncies que feien tenir molt present la necessitat d'ensenyar la llengua a no catalanoparlants. La primera era que el Cúdia, aquells anys, continuava creixent. No només, però també a partir de població immigrada de famílies castellanoparlants. Era una societat en canvi constant. Pensava que es duplica la població entre 1996 i el 2013. És a dir, el 96 hi havia 10.284 habitants i el 2013 20.163. Per tant, el funcionament de les escoles que s'havien anat mallorquinitzant topava les incorporacions d'una part de la població nova arribada que no era mallorquina. I la segona, que el procés de normalització de les escoles era paral·lel al de l'Ajuntament, amb alguns protagonistes comuns als dos espais. El primer regidor de normalització va ser un mestre, Antoni Bibiloni. Ell va crear el departament i durant la seva etapa, fins al 95, es feren moltes accions dins de les escoles, inclosa la trobada d'escoles mallorquines de 1992. Per tant, tenim per una banda la necessitat de les escoles i per l'altra l'Ajuntament que posava aquestes hores de professors en els centres escolars. Cada centre disposava d'aquest recurs i el col·locava on trobava que podia ser més profitós, tenint molt present l'objectiu. No funcionava com un programa unitari. Precisament aquesta autonomia va fer que fos més fàcil l'adaptació dels nostres professionals a cada escola. Des de l'Ajuntament, a través dels professors, s'intentava que no hi hagués la tentació de l'escola de fer-los servir per tapar els seus forats prescindint de la seva funció. A banda d'això, s'ha d'afegir que el Cúdia durant tot aquest període hi ha hagut una gran preocupació municipal per la formació dels seus escolars. Heu de tenir en compte que l'Ajuntament, a part d'assumir el programa de suport de català oral als centres escolars del Cúdia,
té a primària un equip de psicòlegs al Servei Municipal d'Orientació Educativa que van a totes les escoles i, a més, proveeix de conserges totes les escoles. Les xifres del programa per al curs 2022-2023 són 5 professors, 127 hores setmanals, contractes de cada curs entre el 15 de setembre i el 15 de juny, un pressupost just de personal contractat del voltant de 120.000 euros per al 2022. Això s'hi hauria d'afegir la feina que es fa a través de l'associació actualment, de l'associació Closadors de Mallorca. Bé, i en què consisteix aquest suport? Durant bastant d'anys, els nostres professors, ensenyaven la llengua als alumnes d'incorporació tardana. Com ja he dit, eren reforços de català oral fets en grups petits fora de l'aula habitual. Modernament, l'espai on es fa el suport ha canviat i generalment es fan dins l'aula. La Conselleria d'Educació va anar dotant les escoles de personal per atendre aquestes mateixes necessitats que havien originat el suport municipal. És cert que aquestes dotacions han tingut alts i baixos a través dels anys. En tot, mai, ni tan sols els anys bons, en les necessitats més cobertes, les escoles van prescindir de l'oferta municipal. Més endavant, especialment a partir de l'any 2011, quan es dona el premi pel Didi Reixac al CEIP Salbufera, hi ha una primera bifurcació del programa i la professora que feia suport oral en aquesta escola i a l'escola Porta del Moll, seguint el plantejament de l'escola, va passar a fer potenciació del català oral a classe. A partir d'activitats molt diverses. Parlar dins del grup, si ets capaç de parlar, té molt d'elements positius. Basta esmentar que combat la subordinació lingüística del català als parlants, que inconscientment ja canvien la llengua en moltes situacions i davant molt d'interlocutors. I això no només passa en els adults, sinó que també passa en els alumnes. A més, el 2011 ja hi ha hagut un canvi social en relació al primer any del suport, en què els que no sabien mallorquí eren l'excepció. Per tant, ja no bastava ensenyar individualment la llengua, s'havia de fer qualque cosa més. La potenciació oral va obrir un nou camí. Ja recentment, altres circumstàncies han afavorit una evolució més del suport. L'any 2020 es produeix el tancament de les escoles i en aquest moment l'àrea de normalització lingüística l'aprofita per impulsar una tasca que teníem pendent des de fa anys. Era la transcripció de les cançons recollides al Cúdia pel músic Baltasar Samper i per l'escriptor Miquel Ferrà l'any 1924, per compte de l'obra del cançoner popular a Catalunya. A veure, no em puc estendre contant un poc aquesta obra del cançoner, però li donem bastant importància, a part que a dins del Cudi hi va haver una cosa que ens va fer bastant il·lusió. És a dir, bé, se van recollir 61 cançons de 18 cantaires, una part que només és la lletra, però l'altra part també hi ha la notació musical. Llavors, hi ha una dada dels cantaires, com dic, d'Alcúdia, que ens va fer molta il·lusió, o una il·lusió especial. Que el setembre de 1924, Samper i Ferrà anessin a una escola d'Alcúdia de la mestra Joana Tous a recollir les cançons que les nines varen cantar i que quasi 100 anys més tard les poguéssim oferir una altra vegada a les escoles. A part d'aquesta circumstància d'arqueologia de les cançons, també hi ha passa una altra cosa, i és que ve a fer de professor una persona relacionada, de fet era membre de l'associació Closadors de Mallorca i closador actiu, i aquesta persona comença a fer feina de professor en el programa. Llavors, tot això s'aprofita i fa que el curs següent, 21-22, en l'acord de Closadors de Mallorca i l'Ajuntament del Cudi, fos el primer que dins el marc del suport es fes ús de la glosa com a eina per estimular la llengua oral dels escolars.
concretament es va posar en marxa 5è i 6è de 4 escoles de primària d'Alcúdia, una hora setmanal per grup, amb bons resultats, que han permès que les escoles i l'Ajuntament i Glosadors de Mallorca hagin decidit que aquest projecte continuï el curs present. Bé, a dins l'Ajuntament d'Alcúdia hi ha altres experiències relacionades amb tot aquest món de la cançó. Per exemple, fan concerts per Nadal, concerts de Nadales, és a dir, que el professorat de música de les escoles preparen cançons de Nadal i llavors es reuneixen a l'auditori per cantar les cançons. Ara, i no sé si tinc... Doncs volia parlar d'un moment del català a les escoles, perquè clar, nosaltres tenim aquest programa suposa el que suposa, no? M'agradaria ara obrir un poc el focus i passar a parlar del català als centres escolars d'Alcúdia. Som conscients que el programa porta una petita part del que s'ha de mestre perquè les escoles aconsegueixin els objectius fixats a la llei. Els esforços municipals han d'acompanyar un bon projecte lingüístic i una bona pràctica lingüística del personal. En general, a Alcúdia, la generació dels mestres que van recuperar la llengua a les 4 escoles públiques de primària que hi ha hagut fins al 2021, que s'ha inaugurat la 5a, van fer una feina excel·lent. Les escoles d'Alcúdia s'esforcen encara ara a fer que els alumnes aconsegueixin parlar en català, però la realitat de la societat els ho posa difícil. Basta que tingueu present que en dades del 2014 ja hi havia 2 escoles amb menys del 10% de famílies catalanoparlants. Molt probablement ara aquesta escola que s'ha acabat d'inaugurar també no arriba a aquesta xifra. I jo el que sento a les escoles, fins i tot les 2 més grosses, que són Hort del Facés i Escola Porta del Moll, que tenen 2 línies, la Porta del Moll, la clàssica, i l'Hort del Facés, ara en parlarem, perquè tinc unes dades que us voldria donar, és una escola també molt grossa. I me diuen no hi ha mallorquins, de manera que no hi ha mallorquins. Bé, no sé si us heu temut que fins ara no he parlat dels instituts, en el qual també tenim el programa. Les hores que feim als instituts són d'ensenyament de llengua a lots que no en saben, normalment d'incorporació tardana, sempre en funció de les necessitats dels 2 centres. Són poques hores i les necessitats lingüístiques d'aquests centres són enormes. No han tingut els recursos ni han trobat la manera de col·laborar-hi més intensament. Sabem que la secundària és més difícil que la primària pel que fa a la llengua i sobretot la institució competent hauria de ser molt conscient. No sé si t'entenc de contar-vos un fet, però li dono una certa importància, ara ho veureu. Us voldria contar, és un fet aïllat, per tant, que fot-lo com a fet aïllat. Us voldria contar un fet que voldria pensar que va ser puntual, que es va esdevenir al final del curs passat a un dels instituts d'Alcúdia, que mostra les dificultats de la llengua per mantenir posició dins la societat mallorquina. Es va fer una festa de graduació dels estudiants de segon de batxillerat en aquest institut, i típic, ha sigut un moment dels parlaments. Surt una al·lota castellana que fa de conductora de l'acte i parla castellà. Surt una segona al·lota també castellana i també parla castellà. Surt una tercera al·lota, en aquest cas mallorquina, i també parla castellà. Llavors, així mateix també he de dir que aquesta al·lota va fer no, què passa? Que aquesta al·lota va fer una excepció quan es va dirigir directament a la professora de català. És a dir, que li va parlar català a la professora de català. No sé si va fer qualque altra excepció en qualque altre professor mallorquí, no ho sé. Però el que queda de la feta és que dins un espai de la conselleria es fa un acte públic acadèmic en què participen estudiants, famílies i professors i es fa tot en castellà. Llavors, pareix
Què va passar? Que un grup d'alumnes va preparar aquestes intervencions, incloses les tres que vàrem parlar, i tot i que la mallorquina volia parlar en català, va acabar claudicant davant les exigències de les seves companyes que trobaven que s'havia de fer tot l'acte en castellà. Bé, aquí hi ha moltes consideracions i si surt en el debat posterior ja anirem xerrant. Finalment, també volia fer una mica de comentari de l'avaluació de l'expressió oral del curs 2017-18. Que és una avaluació que va fer l'IATSE bastant excepcional. Mireu, el 2000, la Conselleria d'Educació, a través de l'Institut d'Avaluació i Qualitat del Sistema Educatiu, va avaluar l'expressió oral dels escolars de sisè de primària del curs 2017-18, de 50 escoles de les Illes Balears públiques i privades. El document d'avaluació de 7, que això encara ho podeu trobar a internet, la Conselleria el té penjat allà, assoliment de la competència comunicativa en expressió oral o l'avaluació de diagnòstic de sisè d'educació primària, en curs de 7-8, que el van publicar al febrer del 19, explica el detall de com es va fer l'avaluació i donava el resultat general de les Illes Balears per al català i per al castellà. En aquesta avaluació es donaren 4 notes: molt baix, acceptable i satisfactòria. El resultat de l'expressió oral del conjunt de les Illes Balears que es presentaren al dit document per les llengües catalana i castellana van ser els següents. Bé, català, molt baix, 21,9, castellà, 9%. Baix, 23,4, català, 16,3. castellà. Acceptable, 23,3, 29,7 castellà, satisfactori, 31,4, 44,9 castellà. Aquests resultats fan que el document, que en el mateix document de SIATSE es digui, per al cas del català, en llengua catalana només un 54,7% de l'alumnat demostra un assoliment acceptable o satisfactori, davant un 74,6% que ho fa en llengua castellana. Això surt d'agrupar les dues notes positives tant pel català com pel castellà. Llavors, considero que els resultats en el cas del català són dolents i es reconeix el document. L'avaluació de l'expressió oral és un indicador bastant exacte per saber si un escolar sap o no la llengua, diria. I aquesta avaluació de fa 5 anys ens diu que quasi la meitat dels escolars no la sap a sisè de primària. Llavors, què passa? Que aquesta mateixa avaluació s'hauria d'allargar o s'hauria de tornar a fer a quart d'ESO, que és quan la normativa diuen que els al·lots han de sortir amb un domini, perquè ja no són notes d'assignatures, no. La llei demana un domini normal i correcte de la llengua. Bé, i ara, encara que no ho cregueu, ve la notícia positiva. A través de l'escala del PACES, l'única d'Alcúdia que hi va participar varen saber més resultats de l'avaluació que no s'han fet públics. Els resultats referents a l'escola, també el total de Mallorca i dels centres públics. Són resultats que agrupen les dues notes positives de cada lloc i són els següents. Centres públics, 53,0. Això són notes positives, per tant, 53,0 en el cas del català, 70,7 en el cas del castellà. Això centres públics de totes les Balears. Mallorca, 57,6, català, 71,9, castellà.
I hors d'espacers, 76% català, 90,2% castellà. Bé, no tinc temps ja d'entrar en les conclusions que volia comentar de tot això, però sí que voldria dir una dada, i és que s'havia fet el 2016 el projecte lingüístic anterior, diguem, en el que tenen actualment, i se va fer una enquesta als pares, com parlaven els nens amb el pare i com parlaven amb la mare. Va sortir que sortia un 20% amb el pare i un 20% amb la mare. Això en funció de si són famílies monolingües o són famílies mixtes, ens podríem anar a un català familiar que seria entre el 20 i el 40. Si agafem el 30% de català familiar, resulta que a l'hora del procés d'Alcúdia, quasi la meitat dels escolars tenen una bona nota en aquesta avaluació sense influència familiar. I això era la nota positiva de tot això. No puc estendre més. Sí que vos vull fer un moment. Tinc un segon més, no? Només dir-vos que en el cas de la llei de normalització lingüística queda ben clar l'exigència de domini de les dues llengües oficials al final de l'etapa d'escolarització obligatòria. Això concretament és l'article 20 de la llei 3/1986. Hi ha el decret de mínims, que és espectacular perquè surt 7 vegades que els lots a final de les diferents etapes han de tenir el domini del català i el castellà. 7 vegades. I hi ha una banda que diu que és un objectiu ineludible. Llavors, només volia acabar per, i vist que en Joan Melià ha parlat d'estratègies i de com se pot arribar a ampliar l'ús del català dins la societat, jo sí que volia presentar un aquí, i és una línia que anem fent dins l'Ajuntament d'Alcúdia, i és mirar fins a quin punt els funcionaris i la gent dependent de l'Ajuntament, digueu-li professors de l'escola de música, monitors de campaments d'estiu que tenim, entrenadors de club de futbol, fins a quin punt tota aquesta gent que al final depèn un poc de l'administració pot acabar alimentant el sistema. Llavors, no puc explicar més en detall, però que hi ha necessitat, vos asseguro que sí, i ho hem constatat, per exemple, a les escoletes, que tenim 20 educadores i sí, hi ha projecte lingüístic, però a part del projecte lingüístic, totes aquestes coses, sobretot quan una administració s'acosta als seus funcionaris, al seu personal, s'hi ha de costar en bones, que no pot ser una cosa, però sí que se necessiten algun tipus de previsió. Nosaltres tenem un poc de mostra d'un protocol que va fer el Consell de Formentera per a l'escola d'estiu que tenen allà, que ho trobo molt interessant, que jo crec que s'hauria de generalitzar a totes les administracions això d'intentar conduir l'ús oral també dels funcionaris, de tot aquest personal, perquè ens ajudin a alimentar el sistema de l'oralitat en català. Bé, això és un poc el que volia dir, i si a cas, qualque moment se necessita tornar a entrar, ja entrar.
Gràcies. Aquí. Me diuen que vos demani si teniu cap pregunta a distància. Però em podreu fer quan tregui el debat.